noves propostes a la millorada versió de Moodle que tindran el Tecnocampus a partir del setembre. Es pot marcar automàticament o manualment quan s'ha acabat una activitat de l'aula. La preparació dels nous recursos i activitats és més simplificada i permet condicionar unes propostes amb altres. Una altra novetat és que hi haurà un calendari general que recull les dates de cada calendari d'aula en el que s'està assignant. Ei, ho has sentit? El què? Lo dels professors del Tecnocampus. Però què passa? Que a partir del setembre ficaran les notes al Moodle i aquestes seran les oficials. Però no s'havia de posar notes diferents? No, no, tot el Moodle i ja està. Anem-hi. I jugant? Sí. Els professors del Tecnocampus juguen un joc de reptes sobre Moodle. De veritat? Sí. Posen en comú tot de propostes i han de resoldre un repte. I s'ajunten per resoldre'l. I guanya un o guanyen tots? Home, guanyen tots, ja que tu tens una idea i després em pots barrejar amb elles. Sí, a més, cada setmana donen un premi a les dues millors propostes. Carai!